Benvinguts a un nou vídeo tutorial de LibreOffice Writer. En aquest vídeo veurem com fem la creació d'una taula de continguts o un índex de continguts. És bastant habitual que ens veiem en la necessitat d'elaborar documents llargs i estructurats amb diferents capítols i com ara memòries o informes o qualsevol tipus de treball o projecte. En aquests casos és imprescindible que haguem de crear un índex que s'indiqui en quina pàgina podem trobar cadascun dels apartats. Doncs Writer incorpora una sèrie d'eines com els índexs o sumaris o taules de continguts per poder incorporar els nostres documents. Per poder-los utilitzar, hem de crear els índexs abans de crear-los. Podem crear també diferents índexs de taules, índexs de títols, índexs d'imatges i inserir inclús cites bibliogràfiques. Tot això és per un nivell una miqueta més avançat. De moment el que veurem serà com inserir automàticament les taules de continguts o els índexs de continguts. Si el nostre document ens el preparem una miqueta, aquí tenim un document amb text de prova amb una sèrie d'apartats. Doncs, si aquests apartats els preparem posant un estil apropiat, doncs aquest índex de continguts serà bastant automàtic. Què significa estructurar això? Doncs significa que el document al qual volem afegir un índex de contingut ha d'estar ben organitzat i amb una sèrie de, amb una jerarquia, no? Una secció, un tema, un capítol, una subsecció. I una vegada fet això, doncs podem inserir de forma més automàtica l'índex. Com ho farem? Aquí tenim el primer apartat, que serà l'ordinador. Dins de l'ordinador hem de parlar del hardware. I dins del hardware tenim que parlarem de la CPU i dels perifèrics que pertanyen dins del hardware. Per tant, aquest serà l'apartat principal, aquest serà un subapartat i aquests dos seran subapartats d'aquest subapartat. Podem establir que això serà amb un estil de títol general. Aquí, per defecte, el centre a la línia el podríem posar a l'esquerra. Si volem, també podem posar els estils aquí a la part dreta, que seria el mateix que tenim aquí en el desplegable. Això que indica el hardware és un subapartat, per tant, ho posaríem com a... Si aquest l'hem posat com a títol 1, doncs aquest el podríem posar com a títol 3. Perdó. I aquest també és un subapartat del hardware, doncs el podríem posar com a títol 7. I aquest, com és del mateix estil que la CPU, doncs el posaríem també com a títol 7. D'acord? Ja tenim el primer apartat, el subapartat i els apartats que estan dins d'aquest subapartat. Doncs faríem el mateix amb la següent pàgina o amb tot el document que tinguem en el nostre treball. Si aquí hem posat hardware, aquí tenim software, el posarem també com a títol 3. I el software lliure el posarem també com a títol 7, que hem fet abans. Això que està sortint ara és perquè tenia ja el document preparat per donar cert estil de llista i està sortint ara. I ara tindríem, bueno, podríem tenir més apartats del document, però amb això ja en tindríem prou. Ara, voldríem inserir l'índex de continguts, per exemple, en aquesta part que seria el principi del document. Doncs fem un clic, posicionem el cursor allà on el volem inserir i diríem inserir, sumari o índex. Aquí hem de seleccionar el tipus, el primer de tot hem de posar
un títol, que seria el títol de l'índex que volem fer. Si no posem res, després es podria modificar. I aquí podríem posar índex del treball, per exemple. I el tipus seria sumari, que seria la taula de continguts típica. Aquí tenim una previsualització. A mesura que anem canviant el tipus, doncs la previsualització també canvia. Si fem un índex de taules, doncs també. Ho deixem en sumari i això, protegit contra canvis manuals, vol dir que l'estil que té l'índex no es podria modificar. Si nosaltres desmarquem aquesta opció, els estils i el tipus de lletra que posem, que veiem a l'índex, es podria modificar també. Donem a acceptar i ens acaba de crear un índex de contingut de tot el que hem dit abans que tenia un estil predeterminat. Com si ens fixem, aquí tenim el tipus el hardware i el software. Dins de hardware tenim el CPU i dins del software tenim el software lliure i el software privatiu com havíem vist aquí. Si ens fixem, al nostre índex de continguts surt hardware, software i la resta de subapartats, però no ha sortit aquest primer títol d'aquí. Això és perquè està posat com a un títol general. Si això d'aquí, aquest títol d'aquí, el seleccionem com a títol 1, eliminem aquest apartat, ara el que hauríem de fer és comprovar si s'actualitza l'índex de continguts que hem creat prèviament. Amb el botó dret a sobre de la part grisa hi ha una opció que diu actualitzar l'índex. Fem això i com veiem, ara ens ha posat un apartat nou que indica la pàgina, pàgina 1, on es troba aquest títol. Ara mateix, tal com està el nostre document, només tenim dues pàgines i aquí, com podem veure, tot això, aquestes tres primeres entrades estan a la primera pàgina i la resta a la segona pàgina. Però si el nostre treball ocupa diverses pàgines, doncs aquí ens marcaria la pàgina on està reflexat. Una acció que podem fer també és anar directament al lloc on es troba cadascun dels apartats, a partir de l'índex. El que hem de fer és deixar apretada la tecla Control del teclat. Si ens fixem, el cursor o el ratolí canvia de forma i es posa amb una mà. Si fem clic a sobre, ens porta directament a la pàgina on tenim aquest títol o aquest apartat. Si el que volem fer és modificar el nostre format de l'índex o editar-lo, el que hem de fer és, mitjançant el menú contextual, botó dret, editar l'índex. Torna a sortir el quadre de diàleg i aquí podríem canviar els estils assignats a cadascun dels nivells. Nosaltres, de moment, deixarem tot com està i això seria per un nivell una miqueta més avançat. Podríem canviar el color, això ho podreu vosaltres mateixos, inclús navegar per totes aquestes pestanyes i fer diverses proves. Nosaltres deixarem això tal com està i crearem un estil predeterminat. Una vegada fet això, li donem a acceptar i l'índex s'ha actualitzat. Una vegada fet l'índex, si simplement ha estat una prova o ens hem equivocat, per eliminar aquest índex el que hem de fer és botó dret i amb el menú contextual dir indicar eliminar índex. Aquest índex desapareix. Amb això donem per explicat com es genera un índex de continguts. Si teniu qualsevol dubte, podeu escriure'm un correu o posar el vostre comentari a la nostra plataforma Classroom. Ens veiem al proper vídeo.